Bon dia, és divendres i he decidit que m'acompanyareu durant el dia d'avui. Després de despertar-me i estar una estona tombada amb el mòbil, m'he vestit i m'he anat a rentar la cara, m'he posat les lents de contacte i he passat a posar-me cremes vàries. I després, la millor part del dia, esmorzar al balcó, s'està superbé perquè s'està fresquet, encara no fa calor i normalment sempre em faig el mateix, un cafè, torrades i aquestes galetes estan superbones. Després d'esmorzar m'he posat a fer feina, precisament el TDR, i no sé, sempre m'encanta veure timelapse de gent treballant, així que si sou com jo i també us agrada, doneu-li like al vídeo i així sabré si fer-ne més. Després d'estar tot el matí a l'ordinador, m'he posat a tocar una mica i estigueu atents a Instagram perquè aviat us anunciaré una cosa que em fa molta il·lusió. Després de dinar he passat una estona amb la covalla del meu germà que es diu Neko. És que és tan mona, m'encanta! Vale, ara editant m'he adonat que aquesta part del vídeo se sent super malament, per tant us explicaré el que vaig dir i us aniré posant les portades dels llibres per aquí, vale? Bàsicament, el dia que vaig gravar això, us estava explicant que m'havia llegit durant la primera meitat del 2020 i que m'havia semblat cada llibre de què anava, així que és el que faré ara. Vale, el meu objectiu era llegir-me 50 llibres el 2020. De moment em porto 19, segons Goodreads vaig 7 llibres retrasada, però bueno, jo espero arribar als 50. El primer llibre que vaig llegir va ser Ab Urbe Condita per Llatí, que no me'l vaig llegir tot, però no sé per què el vaig marcar com a llegit. Després em vaig llegir un llibre que es diu Chakras para principiantes, que em va semblar molt interessant perquè no tenia ni idea sobre el tema i li vaig posar 4 estrelles. Després em vaig llegir Luces de Bohèmia, que li vaig posar 5 estrelles. Suposo que el coneixeu, és de Valle Inclán, m'agrada moltíssim, o sigui, m'agrada molt. Seguidament vaig llegir Le Piano Oriental, que és un BD, un còmic en francès, d'un home que fa un piano amb tecles orientals i la veritat és que està superguai. Després també em vaig llegir Mirall trencat, que li vaig donar 4 estrelles. M'agradaria tornar-ho a llegir en alguna època de la meva vida sense haver de fer un treball, gràcies. També em vaig llegir Fire on All Sides del James Roach, que em va semblar superinteressant perquè t'explica la seva vida i superguai. També em vaig llegir El Don Quijote, que no me'l vaig llegir, me'l vaig escoltar, però va ser superguai. Vaig trobar un audiollibre que està superguai narrat i et posava com super dins de la història, em va agradar molt. També em vaig escoltar els 2 llibres de l'Assassinato de Pitàgores, que a veure, hi ha una part que em sobra perquè el llibre inclueix escenes de violació i a mi em semblen massa explícites, o sigui, no sé si ho podia estalviar l'autor, saps? Però bueno. Després em vaig llegir Paulette Ophuin, que és un llibre que parla sobre un músic que té un instrument com superimportant, rotllo, perquè us feu una idea, com si fos un violí Stradivarius, i va la senyora, la seva dona, s'enfada amb ell i li pete, i l'home està tan trist que decideix que es morirà, i llavors doncs veus el viatge durant 8 dies. No us diré si es mor o no al final perquè seria spoiler. També em vaig llegir la segona part de l'Assassinato de Pitàgores, que, bueno, el mateix que el d'abans, és que me'l vaig escoltar seguit i no sé què passa exactament a cada llibre.
Després també vaig escoltar La novia gitana de la Carmen Mola, que em va agradar bastant. És un thriller molt bo, però és bastant explícit. O sigui, si us fa asco, rotllo... No sé com es diuen, però detalls les descripcions són molt bones i no sé, si no us sou massa de sèries d'assassinats i aquestes coses, potser us fa una mica d'asco. Vale, també em vaig llegir En los zapatos de Valeria, de la Elisabeth Benavent, perquè vaig sentir que feien una sèrie a Netflix i dic, bueno, doncs anem a llegir. I em va agradar molt. La vida és sueño també me la vaig llegir per literatura, no sé. Tampoc em va semblar super uau, però no sé, tampoc està malament, és entretingut. Vale, després em vaig llegir Piso para dos, que dels millors llibres que m'he llegit aquest any, perquè m'agrada moltíssim. És la història d'una noia que surt d'una relació super tòxica i al llibre queda clar que és tòxica, o sigui, m'agrada molt com està tractada, i un noi i els dos acaben compartint llit. El noi treballa d'infermer i fa turno de nit, llavors dorm pel de dia, i la noia dorm per la nit, normal. I no sé, és molt guai perquè és com que no es troben, però bueno, al final es troben i tal, i és superguai, o sigui, llegiu-lo perquè és una història superbonica. També vaig llegir un llibre que es diu Lecciones de yoga, que bàsicament són fotos i coses i dona consells. El vaig trobar a la Biblio i tampoc és una cosa de l'altre món, però no sé, tampoc està malament. També vaig llegir La vida de Lazarillo de Tormes, que m'agrada bastant. És que quan entens el context i tot d'on surt, és que és tan magnífic. Oh, m'encanta. A veure, tampoc m'encanta molt perquè surt d'unes condicions de vida una mica dolentes, però bueno, que fa una crítica social bastant bèstia, o sigui, bien. De fet, m'agrada tant que feia el TDR de la novel·la picaresca, però bueno, seguim. També he llegit Heredera de Fuego, que és la tercera part de Trono de Cristal de la Sarah J. Maas. Si no he llegit aquesta senyora, llegiu-la, perquè, o sigui, juga amb els teus sentiments a fondo. M'encanta aquesta senyora, com escriu. Brutal. També em vaig llegir de Federico García Lorca Mariana Pineda, perquè tinc un llibre per aquí a casa, i si no coneixeu la història de Mariana Pineda, busqueu-la perquè m'ha semblat superinteressant i no la coneixia. I l'últim llibre que m'he llegit és El día que dejó de nevar en Alaska, de l'Alice Kellen, que també és una història així d'amor, que bueno, doncs també està bé. Els llibres que m'estic llegint ara també m'estan agradant bastant, però bueno, us en parlaré més endavant quan me'ls hagi acabat. Espero que no se us hagi fet pesat i res, continuem amb el vídeo. Aquí us deixo amb unes vistes supermaques del meu poble, és que m'encanta com es veu des d'aquí. I després vaig quedar amb la Maria, aquesta és la seva gossa i boníssima. I després vam anar a veure el concert i em va agradar molt, va estar molt guai tornar a anar a un concert, és que tenia moltes ganes. I res, això és tot per avui, espero que us hagi agradat i ens veiem a la propera. Adeu!